Les obres de millora de les connexions en la rotonda d'accés al polígon industrial Les Tàpies 1 ja han començat. Amb aquests treballs a la intersecció situada a l'accés del polígon des de la carretera C44 de l'Hospitalet de l'Infant a Móra la Nova, l'Ajuntament del municipi pretén agilitzar els moviments d'entrada i sortida del polígon i acabar amb les situacions de congestió puntual de trànsit i sensació d'inseguretat causades per la configuració de l'accés existent fins ara. Amb aquest objectiu, l'empresa adjudicatària de les obres, Batcon 5000 SL, farà un nou ramal de sortida de la rotonda cap al carrer Gilbernet Sud i un nou ramal d'entrada a la rotonda des del carrer Gilbernet Nord. Així mateix, modificarà l'accés a la rotonda pel carrer Bonet del Mau i senyalitzarà el canvi de sentit del carrer Gilbernet, que passarà a ser de nord a sud, entre els carrers Virgili Bellver i Bonet del Mau i també entre els carrers Bonet del Mau i Ramon Jardí. Tot per continuar millorant les condicions del polígon. Hem iniciat les obres al polígon, que forma part del procés de millora d'aquest equipament. En definitiva, es tracta de que les empreses que s'hi troben instal·lades doncs, tinguin millors condicions i puguin competir millor. I de l'altra banda, doncs, també en aquestes obres o altres, com la fibra òptica, doncs, aconseguir doncs, mirar de captar noves inversions i que el nostre polígon estigui ben posicionat a l'hora de que les empreses, quan cerquen doncs, llocs per instal·lar-s'hi, doncs, vegin que hi ha uns que tinguin unes avantatges competitives que en altres indrets no hi són. Aquest projecte, que té un cost d'uns 100.000 euros, també inclourà una millora de la zona d'aparcament ubicada al costat del tanatori. Com a conseqüència d'aquestes obres, la circulació viària es veurà afectada en aquesta zona i hi haurà talls de la circulació puntuals amb pas alternatiu, sempre procurant que l'impacte sigui el mínim possible per a tothom.